Una altra primavera igual? No! Aquesta primavera tu seràs el protagonista perquè arriba la promoció Michelin i tu, amb la qual aconseguiràs fins a 60 euros per escollir el que tu vulguis. Només has de comprar pneumàtics Michelin pel teu cotxe o la teva moto i t'enduràs un xec carburant, entrades de cinema, de MotoGP i moltes coses més. Ho voldràs tot! Ves al teu taller Via Líder. Amb Michelin, aquesta primavera no serà igual. L'equip socialista de Sant Andreu de la Barca ha instal·lat una carpa informativa a la plaça 11 de setembre, una carpa que ha servit per... donar les nostres propostes, tant a nivell general com a nivell municipal, i també perquè representa un treball que hem fet en els últims 4 anys d'adequació de les zones infantils, dels parcs infantils, de diversos parcs de la nostra ciutat. Aquí a la plaça 11 de setembre es van renovar la zona de jocs infantils. Així mateix el primer secretari dels socialistes, Juan Pablo Beas, afirma que els parcs de la ciutat... I a més doncs, segueix aquesta línia de millora en parcs de tots els barris, no? Ho hem fet al costat de la biblioteca, en aquest parc petit que hi ha al costat de la biblioteca. També es va fer a la plaça Tierno Galván, que està al barri de la Plana, i en els propers dies ja finalitzarà la millora i adequació de la plaça Antonio Machado. Promesa electoral o feina continuada de legislatura? Nosaltres, de cara al futur, i ja ho hem començat a fer amb la plaça Charlie Rivel, que és un bon exemple, no podem concebre cap parc, cap zona infantil que no sigui inclusiu i que té la garantia de continuïtat si nosaltres, evidentment, estem en el govern de la nostra ciutat. És una tasca contínua, de renovació contínua, que s'ha encetat en una forma exitosa en els últims anys, que encara s'estan fent coses i que doncs, continuaran perquè nosaltres el que volem és que les zones infantils i els parcs siguin doncs, inclusius per tothom. Els socialistes santandreuencs continuaran instal·lant carpes informatives de forma rotativa en tots els barris de Sant Andreu durant les properes setmanes.